La tramitació d'una llei al Parlament és un procés que pot durar mesos, per tal d'aconseguir la millor regulació i el màxim consens possible. Tot i així, existeixen mecanismes per reduir terminis i tramitar la llei pel procediment d'urgència. Un cop la Mesa admet a tràmit el projecte o la proposició de llei, obre un termini perquè els grups parlamentaris hi puguin presentar esmenes a la totalitat, per demanar el retorn de la iniciativa o incloure un text alternatiu, amb una regulació diferent a la que es proposava. Les esmenes a la totalitat es debaten i es voten al ple, en un primer debat de la llei anomenat debat de totalitat. En aquesta sessió, els proposants exposen la iniciativa i els grups parlamentaris es posicionen. Al final del debat es voten, si n'hi ha, les esmenes a la totalitat. Si el ple les rebutja, el projecte o la proposició de llei continua la tramitació al Parlament amb els treballs en comissió. A l'inici, la comissió pot acordar que compareguin experts, entitats o afectats per la iniciativa tractada, tot donant la seva opinió i donant respostes o aclariments als diferents grups parlamentaris. Un cop acabades les compareixences, els grups poden fer esmenes a l'articulat de la llei, tenint en compte les diferents aportacions fetes, així com propostes pròpies. Es poden proposar canvis al contingut del projecte o proposició de llei, tot modificant, suprimint o creant nous articles. Les esmenes es debaten en una ponència, normalment formada per un diputat o diputada de cada grup parlamentari. De tots ells, un és l'encarregat de coordinar els treballs i rep el nom de relator o relatora. Cada ponència pot recomanar a la comissió que adopti esmenes o en pot proposar de noves. Al final dels treballs, elabora un informe que serà la base de la futura llei i que es transmet a la comissió que tramita la iniciativa. Aquesta comissió acabarà els treballs elaborant el que es coneix com a dictamen, que és el text de la llei que es votarà en el debat final al Parlament. Per elaborar-ho, es voten tots els articles de la llei i les esmenes presentades pels grups. Les que s'aproven s'incorporen al text i les que són rebutjades es poden reservar per tornar a defensar i votar de nou al debat final en el ple. Abans d'aquest últim debat, dos grups parlamentaris i una desena part dels diputats poden demanar que el Consell de Garanties Estatutàries dictamini si la llei s'ajusta a la Constitució espanyola i a l'Estatut. Si el dictamen que el Consell té un mes per elaborar posa en dubte o qüestiona algun punt de la norma, els grups poden presentar noves esmenes. I ara sí, el debat final per aprovar la nova llei comença amb la intervenció dels promotors de la iniciativa i del ponent relator. A continuació, parlen els diputats representants de cada grup parlamentari per posicionar-se o presentar les esmenes a l'articulat reservades. Després del debat, comença la votació de tots els articles i esmenes. El text aprovat serà la nova llei. Mm-hmm.